El jutge d'instrucció ha decidit arxivar la querella dels indignats contra els Mossos i l'Ajuntament de Barcelona per les càrregues policials que hi va haver a la plaça Catalunya al maig de l'any passat. El magistrat observa una actuació proporcionada dels agents. No es pedís, joder! No es pedís! Identifica't! Qui ets? Per Josep Miquel Porres, titular del jutjat d'instrucció número 4 de Barcelona, no hi ha cap dubte que l'objectiu de l'operació policial era facilitar la neteja de la plaça Catalunya. Una actuació legal i proporcionada. Dit de manera adequada o no, tant des del punt de vista del moment, però també de la força, doncs vaja, aquesta sentència d'avui doncs ens referma amb la tasca que fan aquests magnífics policies que tenim i per tant doncs continuem treballant el mateix desig de preservar l'ordre públic. Això no és una manifestació pacífica. Això no és un moviment d'indignació. La policia ha actuat al límit, perquè havia d'actuar, perquè si no la policia no actua. Desordre públic, resistència a l'autoritat, danys i lesions als agents de l'autoritat, desobediència. La reacció que s'ha donat només quan s'han vist atacats en la seva integritat i que impedien el normal desenvolupament de l'operació, doncs ha estat l'adequat des d'aquesta perspectiva, repeteixo, de primer seny. Després cautela i prudència, i al límit, contundència. De les responsabilitats que he assumit. Soc jo el responsable d'aquesta actuació. Ho vaig dir des del primer moment.